Ximo es convertirà ràpidament en tot un fenomen que avui en dia encara perdura. L'èxit popular de la Marxa Mora escapa fins i tot de la intencionalitat del propi autor, que sempre va considerar altres creacions com a més rellevants. Però l'acollida de Ximo en el món fester serà imparable. Ximo té aquesta gràcia de ser una obra senzilla, fàcil de recordar. Moltes vegades recorde al mestre Blanquer quan dia que el fester vol xiular el que porta darrere. I sí que és de veres que amb Ximo va marcar un antes i un després, sobretot perquè el fester la va fer seua en seguida. Si mirem la música que n'hi ha antes de Ximo i mirem la música que hi ha després de Ximo, hi ha una total diferència. Jo ho he dit sempre en molts puestos. Es pot parlar de la música, o sigui, de les marxes mores antes de Ximo i marxes mores després de Ximo. O sigui, marca una època. El seu inici tan radicalment diferent a la resta de marxes mores. La força que transmet. La melodia senzilla que anima a cantar-la. Tot això influirà perquè Ximo, com ja havia passat amb Paquito el Chocolatero, acabe convertint-se en la banda sonora de la festa. És curiós i crec que és molt interessant recordar-ho. En un xocotet poble molt prop d'ací, Cocentaina, hi ha una persona que quan mitja Espanya està barallant-se contra l'altra mitja Espanya en la Guerra Civil Espanyola, és capaç d'escriure el passodoble més alegre que segurament existirà mai escrit. Això ha passat en aquestes terres al voltant de la Serra Mariola, al meu criteri, on està el cresol, on està l'essència de la música de moros i cristians. Paquito Chocolatero, en l'any 1937, escrit per Gustavo Pascual Falcó, i Ximo, 1964, escrit per José María Ferrero Pastor. Cocentaina, on tenien dos pobles units per aquest fenomen musical. Tant Ximo com Paquito Chocolatero són dos peces que viatgen juntes, cada una per el seu camí, perquè són d'un, diguem, gènere diferent. Una és marxa mora, l'altra és passadoble, però són dos peces que marquen èpoques. Marquen èpoques perquè són el més popular que ha hagut en les festes de moros i cristians fins a aquest moment. L'acceptació popular de la marxa mora Ximo l'acabarà convertit en tot un himne de la festa moro-cristiana a tots els pobles on es celebra. Per al seu autor, significa l'èxit personal i la confirmació de que el seu nom estarà per a sempre lligat a una creació que ha arrelat en el món fester i, fins i tot, ha trencat les seues fronteres per convertir-se en una peça simbòlica. La marxa Ximo va tindre un impacte grandiós perquè sabíem que era para este senyor, para don Joaquín Sanz. Jo, l'any que va faltar, jo m'encontrava en l'associació de Sant Jordi i jo vaig demanar a les filaes que per respecte no tocaren Ximo perquè la filà Marrakech, en homenatge, la tocàrem només la filà que ell perteneixia. I així es va fer. Veníem de València, que havíem anat a veure a les autoritats per problemes de la festa. Mos para la Guàrdia Civil. Perquè resulta que en aquest dia o l'anterior havien seqüestrat a una persona i mos para la Guàrdia Civil. Ustedes, ¿quiénes son y de dónde vienen? El mestre Ferrero, que anava en la part delantera, es va adelantar a dir: vamos a un teniente y yo soy el jefe de la banda. Es ven que tots mirant-lo així, Che Ferrero, si precisament el que busquen és el jefe de la banda. Però la Guàrdia Civil ho va interpretar en el sentit que era la banda de música. I el que coneixia la banda, a un Guàrdia Civil: ah, usted es el autor de Ximo, ¿no? Pues sí, senyor. Allà va ser en un cresol. Ni ens van demanar la documentació ni res. Han passat 25 anys des de la tràgica mort de José María Ferrero, un quart de segle des que els seus pentagrames es quedaren muts i la seva batuta en silenci. Però queda el seu llegat. Queda la trajectòria inesborrable al front de la banda durant quasi 4 dècades. Queda el seu art, que no morirà mai.
El que queda del mestre Ferrero són 4 hores de música. Música que els nous compositors la tenen de referent i sobretot música que encara està viva, que els festers són capaços d'emocionar-nos a l'escoltar Chimo, a l'escoltar un passodoble com el Daniel Juan, a l'escoltar una marxa cristiana com el Licitano. És que la banda és la banda del mestre Ferrero. La banda és la unió, però és la banda del mestre Ferrero. Jo, quan a voltes me diuen, què estàs, no tenien dirigint? Sí. Quina banda? El mestre Ferrero. Ah, claro. Si dius la unió tal, igual no saben quina és, la mestre Ferrero saben quina és. I això, com t'he dit abans, entres pel passillo i això està en l'ambient. Estarà sempre en l'ambient que aquí. Queda el record inesborrable de la seva vida, el d'una persona pròxima, el d'una persona que somiava música i treballava per traure-la i compartir-la amb els demés. Les seues paraules encara ressonen com si acabaren de ser pronunciades. Aunque las composiciones unas son más sencillas que otras, cuando, o por lo menos me ocurre a mí, yo me siento en el piano y digo, bueno, voy a ver si me sale a escribir algo que me interesa escribir algo. Y te sientas y a lo mejor te estás, yo qué sé, 3 o 4 días queriendo que te salga algo y no te sale nada. Y otras veces, pues, te sientas y en media hora te sale lo que no has podido conseguir en un mes. Por lo tanto, considerarlo difícil, pues creo que sí que es difícil y fácil. A la vez. A la vez porque, en fin, ocurre lo que te estoy explicando. A Ontinyent, el rastre deixat pel mestre encara es troba viu. L'Escola de Música de la Unió Artística va començar a dir-se José María Ferrero com a homenatge pòstum després de la seva mort. Però la seva presència continua no sols a l'àmbit cultural, també a nivell social i fins i tot al plànol urbà. Per a la posteritat, el seu nom ha quedat vinculat al parc més gran de la ciutat i sé que precisament anava a començar a construir-se quan ell ens va deixar. Lògicament, quan ocorreix alguna cosa de la transcendència, de la falta d'una personalitat tan important, evidentment l'Ajuntament té que respondre un poc a la demanda del poble de que alguna cosa n'hi ha que fer. Alguna cosa n'hi ha que fer per a que quede en la memòria de tots i per sempre la figura del mestre. En aquells moments, en un primer moment, es va decidir nomenar-lo fill predilecte d'Ontinyent, era el menys que es podia fer per aquesta persona tan important. I després, lògicament, volíem que també perpetuara en el carrer, no solament a nivell institucional, sinó també en el carrer. I vam decidir, en un principi, nomenar un carrer en el nom del mestre, fins que vam pensar que molt millor que un carrer, algo que anava a obrir-se en poc temps, anava a ser el parc que anava a fer-se en Sant Josep. I es va decidir que aquest parc es diguera Parc del Mestre Ferrero. Quan passe pel parc, mira, em quedé així a mirar un poquet i dic, José María, sos per tu. Sempre que passe li dic. José María Ferrero, l'autor d'Ovana, El nostre i 48 obres més. Ferrero, l'impulsor del conservatori, l'home de caràcter fort i geni carregat. El personatge entranyable, de llàgrima fàcil. El mestre que va omplir amb música més de 40 anys de festa. Un nom que avui continua mantenint tota la força del seu record. Para mí, después de mon pare y ma mare, era ell. Serio, tratable i humà. Tenia moments d'una extrema sensibilitat. Era de llàgrima fàcil. Era un gran tipo. A mi queia como Dios, vamos, como Dios en queia. Trauria el seu geni quan tenia que treure-lo, però res més, no... Era molt bona persona. Jo em sent molt, molt, molt orgullós cada volta que veig que la gent disfruta d'allò que mon pare ha fet. Jo crec que ell ara estaria molt a gust, precisament, en una família que realment, quan dinem els diumenges junts, no dinem sopa de lletres, sinó sopa de corxers, perquè realment és tot música. 25 anys després de la seva desaparició, la història de l'autor de Chimo és la història del compositor que va revolucionar la música festera i va crear la banda sonora de molts dies feliços a centenars de pobles valencians. És la història de José María Ferrero Pastor, per a sempre el mestre.
Jo en gite i totes les nits li dic bona nit. I fa ja 24 anys, I no hi ha manera de dir-me cada nit si no ves el coixí a la part d'ell i li dic bona nit. Això és la pura veritat. Volia molt el meu amic. Mira. Ontinyent, on es connecten història i festa. Un gran espectacle de música i color. Esta nit, entrada mora en 9-2. ¿Fregadero atascado? ¿Y no tienes tiempo? Usa VCnet Turbo. Su gel ultrapotente desatasca en solo 5 minutos. VCnet Turbo, imbatible contra los atascos. VCnet, el número 1 en tuberías. ¡Madre mía! ¡Toda esta cal! ¿Pero si la limpié con esto? Prueba con Viacal. No solo elimina la cal. También protege los azulejos y es 3 veces más duradero que cualquier otro antical. Es realmente efectivo. Viacal, protege 3 veces más tiempo contra la cal. Bueno, Pablo, hoy tenemos poquita solita. Vamos a aprovechar un poco para irnos a ver un taller de tablas. 144 horas. Este es el tiempo que dedican más de 1 millón de jóvenes españoles al consumo de alcohol en verano. Pablo ha dedicado este tiempo a aprender a hacer surf desde cero. Descubre su experiencia en 144horas.com. El tiempo que le dedicas al alcohol se lo quitas a todo lo demás. Viacal elimina la cal. Previene de que aparezca y es 3 veces más duradero que cualquier otro antical. Viacal protege 3 veces más tiempo contra la cal. Per a evitar les toxinfeccions alimentàries, refrigera els aliments. llis les etiquetes. La salut passa per les teues mans. Mantén-les sempre netes. Mantén la cadena de fred. Guarda a la nevera els aliments que porten oli. Renta la fruita i la verdura abans de menjar-te-la. I assegura't que els aliments estiguen ben cuinats. Est estiu, Sol i salut. som prevenció. Generalitat. Diumenge, menuda és la nit. Un gran programa, divertit y para toda la familia. ¡Torpedo! Esto nunca lo he hecho, ¿eh? Tienes una voz muy atractiva. ¿Y eso? Estos xiquets posaran a prova la paciència dels convidats. Padre, yo de mayor quiero ser veterinaria de fondo de magnitud. Diumenge, menuda és la nit en 9-2. Pisa tenía peli, ahora estaba pelado. En el permís del president de la Societat de Festers, Toni Morales, bona nit, poble d'Ontinyent. Benvinguts